Guapos i guapes, soc aquí a la troballa de la Fundació Arrels perquè he quedat amb l'Andrea i amb l'Abel Folk a veure quina sorpresa en tenen preparada per aquests Nadals. Som-hi! Hola, Álvaro. Hola, Noemí. Bon dia. Bon dia, món. Bon dia! Bon dia! Save the world! Bon dia, món! Save the world! Moltes gràcies, moltes gràcies. Va dient la nena. Què esteu preparant aquí per aquest Nadal? Ningú dormint al carrer en un cor, molt bé. Sí, Això. són uns cors de fusta que aquest Nadal cridaran Ningú dormint al carrer. Els estem fent aquí amb tot l'equip del taller d'Arrels, de la troballa. L'objectiu és que aniran col·locats... A veure, aquí té... Ali, ens ensenyes el que... Sí, senyor. Ah, A clar, veure. amb una bosseta. Aniran col·locats en Molt bé. una bosseta i això va dins del tortell de Reis. El que volem aprofitar... De tot arreu o els tortells d'on? De Els les tortells fleques? es podran aconseguir en diversos fons de la ciutat de Barcelona i Rodalies, dels fons que estan associats al Gremi de Flequers de Barcelona. El gremi de flequers. El gremi de flequers, un tortell amb... I què passa amb aquest tortell? Una part del tortell va per Arrels o com va això? Sí? Correcte, és un tortell solidari, es vendran tots aquests fons que es poden trobar a la ciutat i €1 de cadascun, €1 de la venda va destinat Molt bé. per fer possible Ningú dormint al carrer. O sigui que ja sabem on hem d'anar a comprar el tortell aquest any, no? Sí. A un forn del Gremi de Flequers, no a un altre lloc. Oi? Correcte, en uns dies a la web d'Arrels, www.arrelsfundació.org, podem trobar en quins forns es pot anar a comprar aquest Molt bé. tortell I què fareu solidari. amb aquest euro? Bé, aquest euro estem fabricant uns 5.000 cors. L'any passat ja es va fer aquesta iniciativa, és el segon any que es durà a terme i esperem que serveixi per recaptar fons per aconseguir que puguin allotjar-se més persones, Molt bé. poder ajudar a sortir del carrer més persones, però sobretot el més important és que el crit Ningú dormint al carrer arribi molt lluny. Molt bé. Això és el que L'any més passat ens era la importa. clau aquella, oi? El que veu posar? Sí, mira, l'Anna... Oi, això? Molt bé. L'any molt bé. passat vam fer un tortell, que era aquest tortell obre portes, Molt bé. i aquí I a la aquest any troballa... el que obre és el cor de la gent, això. Molt Correcte. bé. Molt bé. ¿Me dejas hacerlo? Sí. A ver, que no me queme. Esto no me está calentando. Sí, ¿no? Bien, ¿hay que apretar mucho? ¿O qué? No. Un poquitín. Un poquitín, a ver. Un poquito para... Y lo ponemos aquí en medio, ¿no? Eso. Y aprieto, A ver. ¿verdad? Así. ¿Mucho rato? ¿O qué? Ya está. Ya está. Perfecte! Perfecte! Muy bien. Muy bien, muy bien. Qué guay, qué chulo. Qué bonito. Molt bé, i Abel, Què? tu que has treballat a la televisió, Sí. al teatre, al cine, que has estat amb Woody Allen, però També. has fet mai de youtuber? No, mai. No. No. Doncs mira, avui Com se fa t'estrenaràs. de youtuber, va? A veure, doneu-li el like i compartiu el vídeo. Molt bé, guapos i guapes, subscriviu-vos al canal i sobretot compreu aquest tortell de Reis. Nosaltres serem els primers en comprar-los. Els forns del Gremi de Flequers. Molts petonets a tots!